El RAM, la primera fira nacional d'atraccions diverses, torna a il·luminar Palma. Avui a Orobaixa s'han obert les portes i centenars de menuts i joves ja s'han enfilat a qualcunes de les 175 atraccions que s'hi poden trobar en guany. Des de les dues rodes més grans d'Europa a les atraccions clàssiques com la muntanya russa, el granot o aquesta voltadora que fa sentir-se diu qui colca. Ya, esto es lo mejor que pueda haber. Esto es vida, vamos. Estar así patas para arriba, para abajo, todo el rato, lo mejor. Ha estado muy emocionante, parecía que daba miedo, pero no ha dado nada de miedo. Pero te sube la sangre y las cosquillas. Tot i que no hi ha cap atracció nova respecte a l'any passat, els firaires esperen que fins dia 19 d'abril passin per aquí al Manco prop de 100.000 persones. Atracciones más o menos son las mismas que el año pasado, un poquito más en espectáculos de miedo para la gente habrá, juegos de ocio para los niños va a haber bastantes, espectáculos para los niños va a haber muchos, escalestris, trenes infantiles, trenes de la bruja de novedad, así que han venido unos cuantos. Per animar les famílies a assistir a la Fira del Ram, enguany es fan ofertes en dies especials de 2x1, i és que les fitxes per les atraccions no baixen dels 2,5 €. Avui he duit poc, he duit 25 euros, i demà tornaré i duré 40. Está todo muy caro, eso sí que es verdad, que además para subir a un niño tendrías que subir con él y son dos veces que pagas, pero bueno. Jo no fa compte, follà, però m'han entenat i mira, què hem de fer per tot l'altre? S'espera que cada família gasti entre 20 i 30 € per dia passat a la fira.